Bé, avui amb un nou vídeo, venim a parlar-vos o venim a explicar-vos un petit truco. Molts de vosaltres compreu o porteu jaquetes o pantalons de pluja o jaquetes de pluma o pantalons de trekking. Òbviament tot aquest és el material que necessiteu per fer muntanya, però busqueu la típica bossa, la bosseta on poder-ho portar a dintre. I avui venim a donar-vos un petit truco, o ensenyar-vos un petit truco perquè no us faci falta aquesta bossa que a vegades no sabeu l'heu deixada, que l'heu perduda, que n'heu de comprar una altra, d'acord? Això és molt fàcil. Agafem la màniga, en aquest cas de la jaqueta, i el que li hem de fer són un parell de voltes, d'acord? Aleshores, li donem la volta, diríem que l'entrem a dintre i posem tota la jaqueta, com podeu veure, vaig a treure el velcro, així més còmode, tota la jaqueta dintre de la màniga. Això ja veureu com entra fàcilment i queda un paquetet perfecte. Aleshores, ja veieu, d'acord? Doncs això és la jaqueta que acabeu de veure com hem plegat. El mateix amb un pantaló de pluja. Com ho faríem? Agafaríem el camal, el giraríem un parell de cops, agafem la part interior, li donem la volta i comencem a plegar tot el pantaló dintre d'aquest camal, d'acord? La idea bàsicament és aquesta, que ocupi el mínim possible. Queda molt ben plegat, ocupa molt poc espai. Òbviament podríem fer la mateixa operació amb la jaqueta de pluma o fins i tot amb un pantaló de trekking. Bé, solucions perquè tingueu el material ben guardat, perquè el podeu posar dins de la motxilla, perquè el tingueu empaquetat sense la falta, en aquest cas, d'una bossa de transport. Vinga, un consell de vèrtic i una solució, d'acord? Vinga, fins una altra.